on les entitats socials que estem acompanyant a les persones més vulnerables demanem que l'ampliació del termini més enllà del 30 de juny. Per què aquest motiu? Perquè aquests col·lectius més vulnerables necessitem que estiguin dins d'aquest procés. Parlem de persones extutelades, persones amb discapacitat, persones en situació d'empadronament que estan tenint també problemes en la regularització. Llavors, en aquest sentit, el que demanem des de la taula és un procés que sigui garantista, perquè ningú quedi fora d'aquest procés, i en aquest sentit el que estem veient que tenim unes barreres que són molt difícils per a aquestes persones, i ja els tràmits burocràtics per la societat civil són molt complexos, en aquesta situació d'extrema vulnerabilitat encara ho són més. Parlem de barreres que ens hem trobat com és en el padró, tot i que no era un requisit per a aquesta regularització, el que ens estem trobant és que en alguns moments s'estan demanant i per tant és una situació que per nosaltres és intolerable. Per altra banda, hi ha tota la situació dels antecedents penals. Hi ha en alguns països com Sri Lanka o Nigèria que hi ha hagut molta dificultat perquè aquestes persones puguin tenir aquest procés garantista. Hi ha una molt important que és el tema de la bretxa digital. Parlem d'un procés on realment les persones han de fer aquesta autonomia en poder accedir a unes plataformes digitals. Aquí és on les entitats hem detectat la necessitat d'aquest acompanyament i fins i tot les entitats estem tenint dificultats perquè els serveis informàtics es col·lapsen. Vull dir que en aquest sentit també hem tingut aquesta dificultat a nivell informàtic de tot el procés. El tema de la llengua ha sigut també una barrera en alguns casos? Des del principi es va posar un servei d'intèrpret a disposició per a aquest procés, però aquí, des de les entitats, moltes d'elles que ja treballen amb aquests col·lectius tenen persones dins de les entitats que tenen aquest coneixement idiomàtic i, per tant, no hem detectat dintre del nostre sector que això hagi sigut una gran barrera. Ha sigut una barrera en el sentit que les persones arriben a l'entitat sense haver pogut arribar al procés perquè no coneixien la llengua. Una vegada arriben a l'entitat social, això s'ha pogut fer. Per tant, creiem fermament que sense les entitats socials aquest procés no s'hagués pogut fer. I ho defensem així, i també defensem la garantia com a sector que se'n reconeixi aquesta feina, perquè tot això, a data d'avui, així com els ens locals han rebut cert impacte econòmic per aquest reconeixement d'aquesta feina, les entitats socials a data d'avui tenim poc reconegut aquest tema econòmic. Però després hi ha tota la part d'acompanyament social i que també ens preocupa. Què passarà en el postregulació? Això encara no hi hem entrat, però és una cosa que està dins de la nostra agenda de poder treballar amb el govern com farem aquest procés, perquè sí que s'està posant molt el focus en l'àmbit d'inserció laboral i en l'àmbit lingüístic, d'acompanyament a aquestes persones en aquests dos àmbits, però des del sector social, considerem que hi ha altres àmbits que hem d'abordar, habitatge, acompanyament d'aquestes famílies, perquè sí que hi havia un indicador de les persones que realment es regularitzaran, moltes d'elles són famílies.